Aquí, malauradament, és com un aperitiu d'Sputnik. Normalment és una instal·lació bastant complexa, composada no només per fotografies, sinó per objectes que rememoren l'odissea de l'espai, uniformes, rèpliques de coets, vitrines amb objectes, amb cartes, amb documents, etc. És tota la història de la suposada desaparició d'un cosmonauta, amb vitrines, per exemple, Ivan Stoichkov. Aquest va ser un projecte que a mi se'm va ocórrer l'any 90, quan també estava als Estats Units visquent, i vaig veure ordinadors molt potents treballant amb imatge. L'any anterior, 1989, havia caigut el mur de Berlín i aleshores començava a caure tot el que era el món de blocs, el sistema de blocs, i vaig pensar que hi havia molts secrets, hi havia molta sospita respecte a la història oficial de tots aquests països. I aleshores l'espai n'era una mostra, així com la NASA va considerar que la recerca de l'espai era un tema fonamentalment científic i industrial, és a dir, de negoci, de construcció i tal. A la Unió Soviètica prevalia l'idea que la recerca de l'espai era una qüestió balística, de defensa i militar. Per tant, hi havia censura absoluta i secretisme, de manera que les notícies sortien amb comptagotes, moltes vegades desfasades en el temps, etc. Per donar una mostra, segurament molts heu sentit a parlar de la gossa Laika. És un bluff, és una mentida. És a dir, és un muntatge mediàtic propagandístic. Quan els russos van enviar la gossa a l'espai, als 10 segons estava absolutament abrasada, carbonitzada, morta, perquè l'escut tèrmic de la nau no estava preparat per suportar la fricció atmosfèrica i les altíssimes temperatures que provocaven. El que passa que ja ho sabien, llavors el coet, la càpsula va fer l'òrbita, va ser recuperada i abans que arribessin les càmeres dels periodistes van enviar el gos carbonitzat per una gosseta molt semblant, que és la que surt en els noticiaris i és la que els nostres pares van veure pensant-se que havia estat una proesa de la tecnologia. És a dir, en aquells moments, anys 60, als Estats Units i la Unió Soviètica s'estaven jugant més coses que l'espai, és a dir, era la imatge que es projectava a l'opinió pública en un moment en què grans zones del món s'estaven descolonitzant i per tant aquests països joves miraven quin era el model que oferia més garanties, que hi havia en joc realment una qüestió política i econòmica de primer ordre. Aleshores l'espai era només la punta de l'iceberg per enlluernar aquestes opinions públiques emergents. Bé, aleshores vaig decidir fer això sobre la Unió Soviètica i invento, en aquests moments, l'exposició, si la començo a preparar l'any 90 per raons de logística i era un projecte bastant complicat, s'havia d'anar a Rússia, contactar antics cosmonautes, anar a la ciutat de les estrelles, a l'escola de cosmonàutica, ficar-se per allà dintre. En aquells moments es podia fer tot subornant a la gent, estava claríssim. És a dir, que fins i tot em van oferir per $1.000 pilotar un jet, un pilot d'un jet, com es diu, MiG. O sigui que en aquells moments, pagant, Sant Pere cantava molt. Aleshores, repeteixo, el procés va ser una mica llarg i l'exposició es va presentar per primera vegada a Madrid a la Fundació Telefònica l'any 97. Aleshores, amb aquest temps, més o menys, jo m'havia ja labrado, aconseguit una certa reputació d'artista falsificador. Per tant, si el projecte sortia amb el meu nom, el públic hagués estat previngut i l'impacte, l'efecte, aquesta recerca del dubte, de l'equívoc que hagués minvat. Aleshores em vaig inventar un alter ego, que és la Fundació Sputnik, que és una fundació inexistent, però amb una adreça postal a Moscou, amb una adreça electrònica, de manera que jo podia controlar el projecte sense haver-se de dir que era un projecte creat per mi. I aleshores això plantejava el problema de com signar-lo artísticament. Se'm va ocórrer una doble manera. Per una banda, prestar el meu rostre al personatge i també batejar-lo amb el meu propi nom. Ivan Stoichkov és la traducció literal al rus de Joan Font Coberta. El projecte ha tingut molt èxit, s'ha presentat a molts llocs. Avui, si teclegeu a Google Ivan Stoichkov, que és un nom inventat, surten 80.000 entrades.
el qual dona una mica l'indici de quin efecte bola de neu ha anat generant. En qualsevol cas, és un projecte que s'articula a través de fotografies, que explica la història d'aquest cosmonauta, refà la biografia del cosmonauta a base de manipular fotografies històriques. És a dir, que estem ja a l'època de Photoshop, i el que vaig fer va ser agafar documents històrics, vaig adquirir els drets a museus, a col·leccionistes, i vaig fer fotomuntatges integrant-me a les fotografies. I aleshores hi ha algunes imatges que són absolutament inversemblants, com aquesta d'aquí, però que, pel que sembla, l'Iker Jiménez i companyia li semblen perfectament normals. On el cosmonauta Stoichkov i una altra gossa, Cloca, en aquest cas, que era mig parenta de la Laika, fan una sortida extravehicular. Aquestes fotografies tenen per motiu fer dubtar la gent, és a dir, a mi em sembla que una persona amb 2 dits de front, amb sentit comú davant d'aquesta imatge, ha de dir aquí passa alguna cosa estranya. No és normal aquesta cosa, no? És a dir, que en realitat en els meus projectes no hi ha mai una voluntat d'engany, sinó una voluntat de crear incertesa, però donant les pistes necessàries perquè es produeixi un efecte, diguem-ne, personal, de rebuig, és a dir, potser la primera fotografia ens la creiem, la segona també, la tercera comença a ser estranya, la quarta ja, i la quinta ja hem de dir, aquí passa alguna cosa. Però si ens hem cregut les 4, sí, aquesta dubtem perquè no dubtem de les altres, és a dir, que hi ha un mecanisme, jo diria, d'autopedagogia respecte a aquesta necessitat de ser escèptic, de ser críticament escèptic. Altres fotografies, per exemple, el cosmonauta desapareix però es troba en el cosmos una ampolla de vodka amb un missatge de seguretat. Una altra imatge absolutament delirant que qualsevol persona amb una mica de sensatesa rebutja. O, per exemple, les fotografies que no estan en aquesta mostra d'aquí però que estan a la mostra original, que adornen, que complementen les fotografies suposadament fetes per les càmeres automàtiques de la nau, d'un asteroide amb el que es troben, fotografies que jo manllevo de la NASA o de l'Agència Espacial Soviètica, però d'altres que faig jo tranquil·lament. Això no és més que una fotografia d'una crep feta a la cuina de casa meva. Quan un agafa un context determinat, qualsevol cosa. Vull dir que aquesta seria una altra pauta per provocar la convicció, la persuasió, la necessitat d'un context. Però quan aquest context està ben muntat, ben vestit, qualsevol missatge travessa els filtres de la crítica. O aquesta altra, això pot semblar un asteroide, no és més que una patata flotant. Una patata, un tubèrcul. Però va ser molt divertit perquè quan vaig fer l'exposició hi ha una revista especialitzada que es diu Astronomia i el director va fer un editorial molt enfurismat perquè s'havia cregut tota la història de l'exposició fins que va arribar la patata. A mirar per telescopis i a determinar la posició de les estrelles, va dir, hasta aquí hemos llegado. Es va sentir enganyat, es va sentir defraudat i va escriure un editorial de la revista demolador sobre els arguments típics, que això és embaucar la gent i que la ciència és una cosa molt sèria i que les institucions públiques no haurien de patrocinar aquestes xorrades, arguments que tenim molt sentit i que si tingués temps doncs em dedicaria a contestar. Altres fotografies que complementen la mostra, per si no fossin suficients les que hem vist, doncs quan vaig a visitar museus de l'espai faig fotos de motors de coets, però quan vaig a Futuroscope o Disneylàndia faig fotos de les atraccions d'entreteniment, de les quals a vegades hi ha reproduccions de la Guerra de les Galàxies, de Star Trek o d'aquestes coses de l'espai.